benvinguts a una nova entrevista de Microcosmos 047. En aquest cas tenim el compositor i docent Ramon Humet, encantat. Hola. Moltes gràcies per acceptar aquesta entrevista. Gràcies a vosaltres. Esta vesprada interpretaran una peça teva així a l'auditori, 3 ofertoris. Conta'ns un poc sobre aquesta peça de cara al públic. Aquests 3 ofertoris són música sacra. Va ser una petició de Bernat Vivancos, quan era compositor i director de l'Escolania de Montserrat fa uns anys, i dirigint l'Escolania em va demanar una obra, uns ofertoris per ser cantats a la missa conventual dels monjos de la Basílica de Montserrat. També aprofitant que havien de fer una gira a l'Escolania per Polònia i diferents països d'Europa, llavors van dir: escriu-nos uns ofertoris per la gira i per la missa conventual. És a dir, que era un repte, perquè és música sacra. I en música sacra has de tenir en compte que el principal és que és una pregària. O sigui, qualsevol consideració musical està per sota de l'element fonamental, que és la pregària. És a dir, que és una música pensada per la pregària dels monjos i dels feligresos. No és el més important, la música, sinó la pregària. Exacte. Has tingut oportunitat de treballar amb els músics, amb el director. Com ha sigut el treballar amb ells? Clar, aquesta obra va ser escrita per l'Escolania i sí, que vaig tenir oportunitat de treballar amb l'Escolania de Montserrat i amb el director Bernat Vivancos molt estretament, ens veiem contínuament. Amb el concert d'avui és diferent perquè ja no s'estrena, ja hi ha gravacions i el director i el cor han pogut escoltar les gravacions de l'estrena de l'Escolania i per tant ja tenen una referència. Llavors amb el director hi he treballat, però no amb el cor. Amb el director ens hem trobat i hem resolt alguns dubtes de la partitura, coses que no queden clares, també aspectes interpretatius d'ell, i ha estat molt fàcil i molt fluid perquè, més que res, perquè tant el director com l'ensemble Obos Omnes són de primera categoria. A l'hora d'escriure, consideres que el públic ha de ser un element a tindre en compte a l'hora de començar a escriure o és secundari? No, ni secundari. O sigui, quan tu escrius no has de pensar en el públic, no has de pensar en ningú, has de pensar en la música. Llavors la música després es dirigirà cap a on sigui, cap al públic, cap als mitjans, cap a on sigui, però tu no has de pensar en ningú, has de pensar en la música, sempre pensar en la música. Qualsevol altre element que no sigui la música el que està fent és pervertir l'art, vull dir que no. La teva part com a docent, ets professor de composició al Liceu. Quin consideres que ha de ser el treball d'un bon professor de composició? La motivació, per davant de tot. És a dir, en una classe tu no has de voler explicar molta matèria, sinó que has d'engrescar l'alumne perquè aquest alumne, per si sol, trobi els elements per buscar per ell mateix. Perquè qualsevol aprenentatge no ve de que el professor t'expliqui coses, sinó de que el compositor mateix aprengui per ell sol alguna cosa. Llavors tu com a professor l'has de motivar a que ell aprengui. És això, és acompanyar, és guiar-lo, no és dir-li moltes coses. Com un guia. És un guia d'engrescar, de motivar. Bé, l'última pregunta la tenim reservada per a l'audiència. Aleshores, doncs fantàstic, encantat. Tenim un compte a Instagram i cada vegada que entrevistem algun compositor deixem com una caixeta per a que deixen les preguntes i la que hem seleccionat és: podries dir 3 consells per a joves compositors? Sí, 3 consells. Justament això de donar consells és un tema difícil perquè qui dona el consell no és la persona que rep el consell. És a dir, el consell seria bo per mi però no per l'altra persona. És a dir, que en tot cas el primer consell, i potser únic que diria, és el que em donava la meva àvia, que en pau descansi, que em deia sempre: Ramon, tu escolta tothom i no facis cas a ningú. I aquest és el consell que li donaria. Aquests 3 consells serien només aquest. No facis cas a ningú, però escolta tothom. Que es fa el contrari. Normalment no s'escolta ningú i després fas cas del primer que et diu alguna cosa. No, això és un desastre. S'escolta tothom. Però en tot cas, com que em demana 3 consells, n'hi ha encara un altre. El segon consell és el que em deia en Jonathan Harvey. O sigui, de fet no són consells meus, fixa't, de l'avi, el de Jonathan Harvey. Jonathan Harvey em deia, sempre que em veia, em deia, o sigui, no em deia, hola, què tal? No, em deia, hola, has viatjat? I això és el que recomanaria als joves compositors, viatjar molt. Perquè viatjar és conèixer
en fora, el que no és del teu context cultural, el que no està dintre del teu univers, és conèixer altres universos. I això és enriquir-te. Tu t'has d'expressar com a artista, per tant, has de conèixer. I el tercer consell seria el procés invers, és a dir, conèixer tu mateix. O sigui, estar en silenci. Si cal, fes ioga, vés-te'n a la muntanya, llença't d'allò del parapente, o sigui, el que vulguis, però silenci. O sigui, diguem-ne, fer allò de no escoltar ni veure a ningú, després d'haver escoltat a tothom. I amb aquests 3 consells espero que llavors puguis tenir alguna cosa a dir. Sí, moltíssimes gràcies. Bé, fins així l'entrevista. Ramon Humet, moltes gràcies per tot i que aquesta vesprada vagi tot superbé. Doncs moltes gràcies a vosaltres.